Com ja us he explicat, crear una cooperativa de treball no és excessivament complicat. Ara bé, hi ha unes passes legals una mica feixugues que s'han de seguir per tal de que tot vagi bé. Però no us preocupeu, aprenguem conjuntament com crear una cooperativa de treball associat. Per crear una cooperativa de treball associat, el primer que haureu de fer és decidir un nom legal que us representi com a empresa. És un moment molt divertit on podeu fer allò d'una pluja d'idees i, quan estigueu ben marejats de noms i propostes, decidir el que més us convenci. Ara bé, encara més important que decidir el nom serà assegurar-vos que heu estat els primers en pensar-lo. No poden haver-hi dues cooperatives amb el mateix nom legal. És per això que, un cop decidiu com us direu, necessitareu obtenir un certificat negatiu de denominació coincident. És a dir, un document que avala que no hi ha cap altra empresa amb el mateix nom que el vostre. Aquest certificat se sol·licita en el Registre Central de Cooperatives de la Direcció General d'Economia Social i Cooperativa i Treball Autònom de la Generalitat. A partir d'aquí, companyes, toca arremangar-vos i redactar els estatuts socials. Els estatuts socials són unes regles generals bàsiques de funcionament de les cooperatives, un contingut mínim que està regulat per la llei. Una vegada es té el certificat que aquesta cooperativa pot dir-se d'aquesta manera i es tenen els estatuts socials redactats, se celebra, per fi, l'Assemblea Constituent. En aquesta assemblea, la primera i més important, s'acorden diversos punts. 1. Que totes les persones estan d'acord en constituir l'empresa. 2. Es designa la representació legal de la cooperativa, la presidència, la secretaria i la tresoreria. 3. S'aproven els estatuts socials que ja teniu redactats. 4. Es nomenen les persones que formaran el primer Consell Rector, l'òrgan de representació i govern de l'entitat que té el control permanent i directe de la gestió de l'empresa. 5. Si hi ha més de 3 persones sòcies, es nomenarà una d'elles com a interventora de comptes, que és la persona que gestiona els comptes anuals i els resultats comptables de l'empresa. I 6. Signen les persones sòcies fundadores i, finalment, es redacta l'acta de l'Assemblea Constitutiva. Ja teniu gairebé una cooperativa, però una cooperativa, per funcionar, necessita començar amb un mínim capital social. És ara quan haureu d'anar a un banc, preferiblement un de finances ètiques, i obrir un compte bancari on les persones sòcies ingressareu les aportacions inicials al capital social de l'empresa. El capital social ha de ser de 3.000 euros mínim. Si sou 3 persones, serien 1.000 euros per cap. No són a fons perdut. Recordeu que si algun dia marxeu de la cooperativa, se us tornen aquests diners. Recapitulem, doncs. Tenim nom i certificat conforme som l'única cooperativa amb aquest nom. Tenim els estatuts socials. Tenim l'acte amb els acords de l'Assemblea Constituent i tenim una manifestació conforme hem desemborsat les aportacions al capital social. Això sembla una gimcana. Ara ja podem portar tots aquests papers a la notaria, on un notari o notària llegirà els documents en presència de les sòcies fundadores, que en acabat signaran tota la documentació i així es constituirà formalment l'escriptura pública de la cooperativa. Ara sí que és el moment de celebrar-ho! Amb el document de la notaria ja es pot sol·licitar un CIF provisional, donar-se d'alta en el cens i fer la inscripció en el registre de cooperatives, entre d'altres petites gestions. Petites, us ho prometo. Recordeu que per seguir aquestes passes legals, una mica farragoses, us poden acompanyar persones expertes que faciliten molt les coses. Trobareu ajudes de diferents tipus, a vegades des dels mateixos ajuntaments o des de l'Ateneu Cooperatiu de la vostra zona. I és que el cooperativisme va d'això, no us trobareu soles en cap moment del procés. Sí, miri, això és l'Ateneu Cooperatiu del Baix Llobregat? Perfecte, és que, miri, amb unes col·legues estem intentant fer una cooperativa, sap? I tenim dubtes sobre això dels estatuts socials, reglaments...